Doncs el projecte dels Stalkers va néixer i existeix amb la intenció de reunir a joves de diferents municipis de Catalunya, de ficar-nos en contacte, de crear una xarxa de persones interessades en renovar una mica el concepte de la curadoria, aprendre què és i generar-nos preguntes de com podem modificar-ho a les nostres poblacions, als nostres municipis, per fer propostes interessants al final del procés. I bàsicament es tractava d'un recorregut d'un any per 4 festivals de teatre de Catalunya, que són el Salmon, el de Barcelona, el Sismògraf d'Olot, Fira Tàrrega, el Festival TNT de Terrassa i després hem tornat per tancar el cicle al Salmon aquí a Barcelona. Ara que fa un any just que vam començar aquesta experiència, ens sentim molt més properes a tot aquest món. Sabem què és un curador, sabem què és un programador, la feina que es fa. Ens sentim més properes a poder arribar a gestionar això i arribar a programar. Sabem les eines que hem d'utilitzar, què és el que hem de fer, quina és la nostra posició. I ara faltarà comunicar-nos amb el municipi i que juntes puguem treballar. Bé, és el fet que s'ha trencat una mica la barrera, que sabem que ens escolten i que sabem que podem proposar noves temàtiques poder més properes a nosaltres i no tan allunyades. I bé, sobretot, podem aportar la nostra opinió, encara que sigui molt unipersonal, perquè tampoc no representem tot un col·lectiu, perquè existeix una bona massa de jovent al poble. És una mirada jove i una mirada, això, sobretot que fica una mica el foco o que vol incidir en creacions emergents, de públic jove, destinar-lo al públic jove, com aconseguir que aquest públic fantasma que mai assisteix al teatre se li pugui apropar al teatre a ell des d'un lloc potser més gamberro. Com que a través dels Stalkers hem intentat també trencar una mica les estructures del que és la curadoria i tot això, doncs també trencar estructures on fem teatre, de descontextualitzar una mica les coses per veure en quin espai als joves els interessa veure teatre i veure arts escèniques o arts vives en general i pot moure'ls perquè els té més lògica amb la seva realitat, amb el dia a dia. Bé, jo crec que per un municipi de 5.000 habitants de les comarques de Tarragona és interessant un Stalkers perquè implica un punt de vista nou, jove, valent, del que és un hàbit ja assentat al territori d'un tipus de programació, d'un tipus de fer amb les arts escèniques, de les arts en viu. I jo crec que precisament una mirada jove implica trencar amb el format clàssic inclús de contractar un espectacle, de lo que és un curador. Jo crec que ens plantegem ara inclús canviar, és a dir, qüestiono quina és la meva funció. Programo, curo, acompanyo. El jovent ens està demanant noves experiències, hem d'escoltar-los, no? I crec que Stalkers és de cop, a nivell de programadors professionals, de cop és dir, para un moment, sisplau, plantegem-nos noves maneres, estem aquí, volem que les arts escèniques al nostre municipi, al nostre territori funcionin, anem a sacsejar-ho una miqueta, això. Com dius, estem esperant que vingueu. Ara és la part que més m'interessa a mi personalment i com a festival i com a administració, de veure com us fiquem dins de l'ecosistema de la gestió de les arts escèniques a Terrassa, que és molt diferent, segur, de l'ecosistema de l'Alcover, perquè les realitats són molt distintes, la demografia també, i la realitat del jovent també a Terrassa és molt diversa, molt gran, i jo ho veig com una oportunitat de començar a sumar mirades diferents per acabar sacsejant el fet escènic que realment es necessita, és el que dèieu vosaltres, no? Ens hem de plantejar, és necessari que tot passi dins un teatre. Necessitem les vostres impressions, i no només les vostres, sinó les de més gent. Però bueno, està bé que comencem això amb els Stalkers, no? I acoplar-ho, incorporar-ho dins d'aquest gran equip que es necessita per gestionar les arts escèniques a la ciutat.
gràcies.